Bon vespre. El que es coneix com a apràxia de la parla es produeix sobretot quan hi ha una lesió al cervell. Poden deixar de parlar de cop aquelles persones que han patit un ictus o tenen un tumor al cap o pateixen un fort cop al cap, un traumatisme cranioencefàlic. Aquest és el cas d'aquesta noia, de la Marta Badia, i ella ha estat pacient del Centre Integral de Logopèdia i Fonoaudiologia, el CILF de Vilassar de Mar. És un centre que fa més de 20 anys que treballa ajudant persones com ella, persones que han patit problemes neurològics i que per això han deixat de parlar. El que fan perquè recuperin la parla, que és un procés molt dificultós, no tothom ho aconsegueix, és utilitzar diferents exercicis de pronunciació, de fonemes, també a partir de dibuixos que han d'intentar identificar. I com deia, doncs és un procés de vegades molt llarg, però sobretot molt complex, que genera molta frustració. Però sí que normalment les persones que aconsegueixen tornar a parlar ho fan a partir dels primers 6 mesos d'aquesta lesió al cervell. És important per la rehabilitació. I després sí que continua, però clar, depèn també de l'edat, si són, per exemple, si l'ictus li ha afectat a un nen petit, recuperarà molt més ràpid que un pacient de 80, per exemple. La Marta Badia té ara 22 anys, va patir un accident de trànsit molt greu a l'autopista al març de fa 2 anys. Va quedar en coma, però se'n va sortir, però sí que ha hagut de tornar a començar en el cas de la parla, una capacitat que havia perdut. Ella es va tractar primer a l'Institut Goodman, després aquí, i sí que el que ens ha dit, que hem pogut parlar amb ella, és que en el seu cas li va semblar que havia estat un procés molt llarg, però en realitat ha trigat molt poc, i això ella ho valora, diu que és fruit de l'esforç i per ella és un triomf personal. En la meva ment penso que he tardat molt en tornar a parlar, però després dic, a veure, ojo, que ha anat molt ràpid en tornar a parlar bé i tot, i és un triomf per mi, de veritat, que ho penso, dic, m'ha esforçat molt. I és el que ha dit la Graciela abans, depèn del cas que hi ha un ictus, un traumatisme, i depèn de l'edat, però jo també afegeixo, depèn de la persona i les forces que li vulgui posar a recuperar-se. Hem de dir que aquesta noia, la Marta Badia, va rebre l'alta aquí el desembre passat i que ara torna a estudiar, està estudiant màrqueting i també doncs, està centrada en la feina que està desenvolupant en una empresa de cosmètica de Canet de Mar. Beti, hi ha hagut algun moment en què, en alguna part de l'aprenentatge, que hi ha hagut un abans i un després? Doncs ha estat divertit perquè sí que ens ha dit que per ella era molt difícil pronunciar la T i la R juntes i diu que, bueno, que ens ha comentat que en el moment que va ser capaç de dir un embarbussament, que és prou conegut en castellà, doncs que va ser per ella doncs, aquest abans i un abans i un després, no? Va dir, ja estic preparada, és aquest, no sé si ho diré bé, no me'n recordo, diré que la primera part, la de tres tristes tigres tragaven trigo en un trigal, en tres tristes trastos, tres tristes tigres, mira, dit de memòria, difícil, no sé si el podries dir tota la memòria, Cesc, però ella va poder, tot un triomf per ella.